el Janel i el Sergio i el Roger i el Janel estan tocant la sorra. Doncs mira, digue'ls que la coca tindrà gust de sorra. Va, la Maria que ens tallarà totes les coques. Sí. Ei, anar. Després ho retallo. Si no... A veure, aquests nens si estan guapos. Va, que aviat menjarem la xocolata. Volem menjar xocolata! Es veu que ja fa un temps que no, Vale. Que voldreu menjar xocolata? Doncs no us embruteu les mans, Molt bé. La Joana. Aquesta olla plena de xocolata. Anirem fent gots i... Cuidado que tens nens, Carles, no caiguis. Tens nens. Ja, vigilo, ja. Ara que no us en donaran. A veure... A terra no es posen. Bueno, aquest... Melindros! Que és bona? Carlet, que no menges? No feu sorra, que anirà dintre la xocolata. Clar, home. Li has tirat un granet. Què, Laura, que reparteixes? Sí, noia. Dos, i tu, Aixa, quants vols? Un. Ui, m'he quedat sense. Vaig a buscar-ne més, Ai, de melindros em sembla que... Què no pot menjar? Què, Laia? Què? Un primer plano de la Laia, aquí amb tota la xocolata per sobre.